aquesta nit. Ara parlarem amb l'Eulàlia Reguant perquè aquesta setmana un dels corrents de la CUP, Endavant, ha fet unes reflexions sobre l'acord d'investidura pactat amb Junts pel Sí. I en aquest document es diu textualment que en el moment que la CUP consideri que les passes cap a la independència són en realitat caminar en cercles per perpetuar el processisme, farà caure el govern. Clar, el govern ja ha reaccionat davant d'aquesta reflexió i la portaveu Neus Munté deia això. El que existeix és un acord polític entre Junts pel Sí i la CUP, no entre Junts pel Sí i cap corrent de la CUP, sinó amb la CUP. I aquest acord polític, que és molt clar en el seu contingut, s'està complint. Eulàlia Reguant, aquest posicionament d'Endavant és compartit per la CUP en la seva globalitat? A veure, les organitzacions que donen suport a la candidatura, cadascuna fa la seva lectura. És evident que hi ha diferents anàlisis o diferent convenciment al respecte de l'acord i, com sempre hem fet, el debat és sa. Endavant, en el fons, en el comunicat, diu moltes més coses a part d'aquesta frase i només se'n destaca aquesta. I en diu que no mostren un desacord amb l'acord, valgui la redundància. No són tan desafiadores les altres, diria. Bueno, aquesta legislatura és una legislatura excepcional, ho hem dit des del primer moment, que ha de fer uns passos decidits cap a la construcció de la república i que per això estem aquí i per això hem arribat a un acord. No hem arribat a un acord per fer una legislatura autonomista i continuar amb la lògica autonòmica dels darrers 40 anys. I, per tant, aquesta és la base principal de l'acord en el que estem. Hi haurà lectures d'Endavant i hi haurà moltes més lectures d'altres organitzacions i col·lectius que han donat suport a la candidatura. No passa absolutament res i el debat és sa, enriquidor i positiu per avançar. Però malgrat que és veritat que la CUP és molt més complexa que només Endavant, la sensació que hi ha, i no només la sensació, és que les tesis d'Endavant són en aquests moments les que predominen dins de la CUP. Jo no comparteixo això. Jo crec que hi ha, com he dit abans, hi ha diferents col·lectius i organitzacions que donen suport i la militància de la CUP és autònoma i pren les seves pròpies decisions, també. O en tot cas, les que predominen a l'hora de prendre decisions, justament. No, jo crec que no podem polaritzar-ho tot en les postures de les organitzacions. Hi ha molts matisos, hi ha molts grisos en el si de l'organització que s'han anat expressant durant tot aquest temps. El que passa que al final sembla que, com que les decisions acaben sent o blanc o negre perquè has de prendre una decisió, estigui polaritzat entre uns o altres, però no és cert, això. Jo no estic d'acord, això no ho comparteixo. Un dels temes que també ara estan sobre la taula és si la CUP donarà suport als nous pressupostos que pugui plantejar Junts pel Sí. Quan es van aprovar aquests pressupostos, que ara estan prorrogats, l'any 2014, David Fernández va dir que eren una declaració de guerra a les classes populars. Prorrogar-los ara no és mantenir... O sigui, fer-ne uns nous no seria millor que aquells que en aquell moment es van considerar des de la CUP que eren tan dolents? És evident que és millor que hi hagi uns nous pressupostos i això nosaltres no ho neguem. Nosaltres el que estem dient aquests dies és que es torna a posar sobre la taula si votem pressupostos o no votem pressupostos, però que hi ha pressupostos sobre la taula. Alguns, o sigui, encara s'han de fer, doncs anem a treballar i anem a posar les condicions entre tots de ser uns pressupostos que comencin a revertir les retallades, perquè les retallades es va dir en el seu moment que eren conjunturals, que eren degut a una situació concreta, per tant, treballem per demostrar que les revertim i que no és una qüestió estructural que es quedarà, o sigui, que és ideològica, sinó que era una qüestió conjuntural, comencem a revertir-les, comencem a generar aquest nou marc que creiem que és necessari, és a dir, uns pressupostos, com he dit abans, autonòmics, 100% en la lògica de tenir poc marge perquè l'estat espanyol ens té ofegats, etc., que és cert, però sense buscar solucions que vagin una mica més enllà, estem exactament en el mateix i això no és el que hem vingut a fer. No estem dient no votarem pressupostos, estem dient, a veure, un moment, no comencem amb el debat de sí o no quan els pressupostos encara no estan sobre la taula. Abordem... Però si encara el marc institucional és una autonomia, per tant, i no tens la clau de la caixa, i a més has de pagar el deute, com es poden fer uns pressupostos que no siguin autonòmics? Prioritzant la despesa d'una altra manera, renegociant el deute amb la banca, generant nous ingressos a partir de nous impostos, és a dir, tenim un molt poc marge a nivell de fiscalitat, però en tenim
una mica de marge. Intentem explotar-lo tot. Realment ho hem intentat? Nosaltres creiem que no. Per tant, seiem entre totes i valorem què podem fer realment. Però fem-ho, és a dir, no ens quedem amb tenim poc marge, no podem fer més. La resignació no ens portarà a l'objectiu que ens hem marcat. Per tant, generem nous marcs. És a dir, tenim un grup de treball d'anàlisi de deute pendent en seu parlamentària aprovat en un annex, o sigui, en l'annex de la declaració. Aquest grup de treball de deute ens ha de servir a tots els grups parlamentaris per analitzar quin deute tenim, quin deute estructurat tenim i si podem renegociar amb la banca els interessos per finançar un pla de xoc. Per tant, per superar aquests 270 milions de pla de xoc que Junts pel Sí planteja, anem més enllà. Bueno, doncs som-hi, posem-nos-hi, però posem-nos-hi ja. Dos coses. El deute, les últimes notícies que jo tenia era que el 70 i escaig % ja correspon al govern espanyol, a l'estat espanyol, al FLA. I per tant no es discutiria amb la banca, sinó que si es vol discutir de veritat el deute, vostès hauran de discutir amb qui té l'aixeta del dia a dia, del gota a gota del finançament de la Generalitat. I si vostè decideix no pagar, ells decidiran cobrar-se-ho de la mateixa manera. Vull dir que no hi ha tant d'espai en aquest sentit. A mi hi ha una cosa que em preocupa. Vostès diuen... I, per cert, quan també es volen posar nous impostos, el govern de torn, no sabem quin serà ara, però els recorda davant del Tribunal Constitucional, encara hi ha un govern en funcions, i suspèn aquests nous impostos, com ha passat en totes les propostes que han sortit del Parlament de Catalunya. És a dir, no hi ha ni possibilitat recaptatòria, ni tampoc hi ha de cap altra manera possibilitat legislativa per poder fer les coses. Per tant, estem condemnats a lo que a vostè no els agrada. I aquí ve la meva pregunta. L'altre dia el secretari d'Hisenda, el senyor Lluís Salvador, va dir que fer una agència tributària ara té molt de recorregut i que es veu esgotant gairebé el termini de 18 mesos per posar-la en marxa. Doncs vostès tenen almenys 18 mesos de processisme i de la realitat aquesta que no els agrada. Si volen aguantar el govern actual hauran de... El secreto de un guacamole perfecto es el cilantro. Esto va a estar buenísimo con los nuevos nachos de Pringles. Ya no quedan. ¡Oh, es rápida! Nuevas Pringles Tortilla Chips. Buenísimas. Dipéalas o no. Pactar amb aquestes condicions. Però nosaltres els 18 mesos els vam acceptar. Per tant... Nosaltres els 18 mesos els hem acceptat. Per tant, evidentment, el processisme que diem ha de durar... 18 mesos. Ha de durar 18 mesos. Ara 17 ja. 17 mesos. Respecte al tema impositiu, del tema fiscal, tenim molt poc marge i hi ha certs nous impostos que l'Estat impugna. Quasi tots. Sí, però tenim trams d'IRPF autonòmics on les rendes baixes no han de tributar més, però podem analitzar les rendes altes, ens podem plantejar... Les rendes altes... Estan a tope. Estan a tope. No. En el tram de la Generalitat ja estan a tope. Però podem avaluar també, sí, hi ha una part del que són les rendes mitges altes que no estan a tope, però podem buscar noves maneres. Tenim impostos com l'impost de successions, que és evident que fins al 2017 no entraria en vigor una reforma de l'impost de successions, perquè no entra fins l'any següent, però en el ritme que anem d'aprovar uns pressupostos, aprovarem uns pressupostos per 5 mesos. Per tant, començaríem el 2017, on podríem aprofitar això. És a dir, però mirem-nos-ho tot bé. I en tema deute. Els marges, vull dir, és que el maximalisme, quan té uns marges tan petits... No, però marge, és a dir, estem parlant d'un pla de xoc de 270 milions d'euros. Augmentar-lo a 500, a 600... O sigui, plantejar augmentar aquest pla de xoc és molt i aquests marges els podem tenir. De la mateixa manera que amb el pagament del deute és evident que el 70% ara ja està en mans del FLA. Però ja aquesta nit. Ara parlarem amb l'Eulàlia Reguant perquè aquesta setmana un dels corrents de la CUP endavant ha fet unes reflexions sobre l'acord d'investidura pactat amb Junts pel Sí i en aquest document es diu textualment que en el moment que la CUP consideri que les passes cap a la independència són en realitat caminar en cercles per perpetuar el processisme, farà caure el govern. Clar, el govern ja ha reaccionat davant d'aquesta reflexió i la portaveu Neus Munté deia això. El que existeix és un acord polític entre Junts pel Sí i la CUP, no entre Junts pel Sí i cap corrent de la CUP, sinó amb la CUP. I aquest acord polític, que és molt clar en el seu contingut, s'està complint. Eulàlia Reguant, aquest posicionament d'endavant és compartit per la CUP en la seva globalitat? A veure, les organitzacions que donen suport a la candidatura, cadascuna fa la seva lectura. És evident que hi ha diferents anàlisis o diferent convenciment al respecte de l'acord
i com sempre hem fet, el debat és sa. Endavant, en el fons, en el comunicat, diu moltes més coses a part d'aquesta frase i només se'n destaca aquesta. I en diu que no mostren un desacord amb l'acord, valgui la redundància. No són tan desafiadores, les altres, diríem. Bueno, aquesta legislatura és una legislatura excepcional, ho hem dit des del primer moment, que ha de fer uns passos decidits cap a la construcció de la república i que per això estem aquí i per això hem arribat a un acord. No hem arribat a un acord per fer una legislatura autonomista i continuar amb la lògica autonòmica dels darrers 40 anys. I, per tant, aquesta és la base principal de l'acord en el que estem. Hi haurà lectures endavant i hi haurà moltes més lectures d'altres organitzacions i col·lectius que han donat suport a la candidatura. No passa absolutament res i el debat és sa, enriquidor i positiu per avançar. Però malgrat que és veritat que la CUP és molt més complexa que només endavant, la sensació que hi ha, i no només la sensació, és que les tesis d'endavant són en aquests moments les que predominen dins de la CUP. Jo no comparteixo això. Jo crec que hi ha, com he dit abans, hi ha diferents col·lectius i organitzacions que donen suport i la militància de la CUP és autònoma i pren les seves pròpies decisions, també. O en tot cas, les que predominen a l'hora de prendre decisions, justament. No, jo crec que no podem polaritzar-ho tot en les postures de les organitzacions. Hi ha molts matisos, hi ha molts grisos en el si de l'organització que s'han anat expressant durant tot aquest temps. El que passa que al final sembla que, com que les decisions acaben sent o blanc o negre perquè has de prendre una decisió, estigui polaritzat entre uns o altres, però no és cert, això. Jo no estic d'acord, això no ho comparteixo. Un dels temes que també ara estan sobre la taula és si la CUP donarà suport als nous pressupostos que pugui plantejar Junts pel Sí. Quan es van aprovar aquests pressupostos, que ara estan prorrogats, l'any 2014, David Fernández va dir que eren una declaració de guerra a les classes populars. Prorrogar-los ara no és mantenir... O sigui, fer-ne uns nous no seria millor que aquells que en aquell moment es van considerar des de la CUP que eren tan dolents? És evident que és millor que hi hagi uns nous pressupostos i això nosaltres no ho neguem. Nosaltres el que estem dient aquests dies és que es torna a posar sobre la taula si votem pressupostos o no votem pressupostos, però que hi ha pressupostos sobre la taula. Alguns, o sigui, encara s'han de fer, doncs anem a treballar i anem a posar les condicions entre tots de ser uns pressupostos que comencin a revertir les retallades, perquè les retallades es va dir en el seu moment que eren conjunturals, que eren degut a una situació concreta, per tant, treballem per demostrar que les revertim i que no és una qüestió estructural que es quedarà, o sigui, que és ideològica, sinó que era una qüestió conjuntural, comencem a revertir-les, comencem a generar aquest nou marc que creiem que és necessari, és a dir, uns pressupostos, com he dit abans, autonòmics, 100% en la lògica de tenir poc marge perquè l'estat espanyol ens té ofegats, etc., que és cert, però sense buscar solucions que vagin una mica més enllà, estem exactament en el mateix i això no és el que hem vingut a fer. No estem dient no votarem pressupostos, estem dient, a veure, un moment, no comencem amb el debat de sí o no quan els pressupostos encara no estan sobre la taula. Abordem... Però si encara el marc institucional és una autonomia, per tant, i no tens la clau de la caixa, i a més has de pagar el deute, com es poden fer uns pressupostos que no siguin autonòmics? Prioritzant la despesa d'una altra manera, renegociant el deute amb la banca, generant nous ingressos a partir de nous impostos, és a dir, tenim molt poc marge a nivell de fiscalitat, però en tenim una mica de marge. Intentem explotar-lo tot. Realment ho hem intentat? Nosaltres creiem que no. Per tant, seiem entre totes i valorem què podem fer realment. Però fem-ho, és a dir, no ens quedem amb tenim poc marge, no podem fer més. La resignació no ens portarà a l'objectiu que ens hem marcat. Per tant, generem nous marcs. És a dir, tenim un grup de treball d'anàlisi de deute pendent en seu parlamentària aprovat en un annex, o sigui, en l'annex de la declaració. Aquest grup de treball de deute ens ha de servir a tots els grups parlamentaris per analitzar quin deute tenim, quin deute estructurat tenim i si podem renegociar amb la banca els interessos per finançar un pla de xoc. Per tant, per superar aquests 270 milions de pla de xoc que Junts pel Sí planteja, anem més enllà. Bueno, doncs som-hi, posem-nos-hi, però posem-nos-hi ja.
Dos coses. El deute, les últimes notícies que jo tenia era que el 70 i escaig % ja correspon al govern espanyol, a l'estat espanyol, al FLA. I, per tant, no es discutiria amb la banca, sinó que si es vol discutir de veritat el deute, vostès hauran de discutir amb qui té l'aixeta del dia a dia, del gota a gota del finançament de la Generalitat. I si vostè decideix no pagar, ells decidiran cobrar-se-ho de la mateixa manera. Vull dir que no hi ha tant d'espai en aquest sentit. A mi hi ha una cosa que em preocupa. Vostès diuen... I, per cert, quan també es volen posar nous impostos, el govern de torn, no sabem quin serà ara, però els recorda davant del Tribunal Constitucional, encara hi ha un govern en funcions, i suspèn aquests nous impostos, com ha passat en totes les propostes que han sortit del Parlament de Catalunya. És a dir, no hi ha ni possibilitat recaptatòria, ni tampoc hi ha de cap altra manera possibilitat legislativa per poder fer les coses. Per tant, estem condemnats a lo que a vostè no els agrada. I aquí ve la meva pregunta. L'altre dia el secretari d'Hisenda, el senyor Lluís Salvador, va dir que fer una agència tributària ara té molt de recorregut i que es veu esgotant gairebé el termini de 18 mesos per posar-la en marxa. Doncs vostès tenen almenys 18 mesos de processisme i de la realitat aquesta que no els agrada. Si volen aguantar el govern actual, hauran de pactar amb aquestes condicions. Però nosaltres els 18 mesos els vam acceptar. Per tant... Nosaltres els 18 mesos els hem acceptat. Per tant, evidentment, el processisme que diem ha de durar... 18 mesos. Ha de durar 18 mesos. Ara 17 ja. 17 mesos. Respecte al tema impositiu, del tema fiscal, tenim molt poc marge i hi ha certs nous impostos que l'Estat impugna. Quasi tots. Sí, però tenim trams d'IRPF autonòmics on les rendes baixes no han de tributar més, però podem analitzar les rendes altes, ens podem plantejar... Estan a tope. Estan a tope. No. En el tram de la Generalitat ja estan a tope. Però podem avaluar també, sí, hi ha una part del que són les rendes mitges altes que no estan a tope. Però podem buscar noves maneres. Tenim impostos com l'impost de successions, que és evident que fins al 2017 no entraria en vigor una reforma de l'impost de successions, perquè no entra fins l'any següent, però en el ritme que anem d'aprovar uns pressupostos, aprovarem uns pressupostos per 5 mesos. Per tant, començaríem el 2017, on podríem aprofitar això. És a dir, però mirem-nos-ho tot bé. I en tema deute... Els marges, vull dir, és que el maximalisme, quan té uns marges tan petits... Però marge, és a dir, estem parlant d'un pla de xoc de 270 milions d'euros. Augmentar-lo a 500, a 600... O sigui, plantejar augmentar aquest pla de xoc és molt i aquests marges els podem tenir. De la mateixa manera que amb el pagament del deute és evident que el 70% ara ja està en mans del FLA. Però hi ha una part que no, estem parlant de 70.000 milions d'euros. Que el 30%... Que no s'han de pagar tots ara, evidentment. No, evidentment, però dic que si el 30% està en mans de banca, podem analitzar també en el mateix nivell de xifres que jo estava dient, és a dir, d'interessos, podem tenir més diners per destinar a pla de xoc i a polítiques socials i per començar a revertir les retallades que no han de ser permanents. Podem començar a fer-ho, però ens hem de posar-hi i hem d'analitzar bé totes les opcions que tenim. Tinc la sensació de que amb les mesures que es poden prendre, tenint en compte els límits des del punt de vista de la fiscalitat, de les suspensions que puguin fer els tribunals, del fet que l'aixeta la té qui la té, efectivament, i fins i tot que en el cas que es pugui renegociar en els bancs, a veure qui renegociava amb els bancs, perquè renegociïn els bancs han de voler, i amb determinat tipus d'interlocutor potser no li feia cap gràcia. Però tenint en compte tot això, al final el que veig és que fonamentalment es pensa treure els serrells que siguin, que serien, evidentment, importants per a la despesa social, del que anomenem les classes mitjanes. Posar les classes mitjanes en contra del procés, encara que sigui una part de processisme, no crec que sigui la millor opció per convèncer la gent de que val la pena canviar de sistema. Perquè al final, si tenim les classes més altes ja a tope i cabrejades en el tram que ens pertoca, som nosaltres els que continuem apretant, diguem, l'aixeta. Quan hi ha hagut el problema, per exemple, de les farmàcies, la gent anava a la Generalitat dient escolti, que ens paguin les de les farmàcies. I la Generalitat deia, escolti, les farmàcies, si no rebem els diners per poder-les pagar, ho tenim complicat. A Madrid deien, no s'ho gastin en això i en l'altre, en la xocolata del lloro. Però el cert és que la gent anava a queixar-se davant de la Generalitat. Posar més contra les cordes a la classe mitja i dir-li que encara ha d'esperar una mica més durant aquests 18 mesos amb l'aigua al coll, poder no és la millor manera que la gent entengui que la independència és la gran sortida de la justícia social. Potser, però el 25% de població catalana que viu en risc de pobresa, tampoc... Tenim el 25%, un de cada 4 catalans. Per tant, també plantegem-nos així. Estem en un moment d'emergència social i el que estem plantejant és necessitem construir una hisenda pròpia, necessitem construir una seguretat social, necessitem construir
unes estructures que ens permetin garantir que tenim una societat que reparteix millor la riquesa, perquè fa el que la fiscalitat i els impostos han de fer, que és redistribuir la riquesa, que garanteixi els drets de les persones. Tenim aquest temps per fer-ho. En aquest temps estem en una part excepcional i alhora en una situació d'emergència social on cada cop estarem més ofegats i on cada cop, any rere any, per més que es parli de que l'economia creix i que l'economia catalana ha reflotat una mica, on cada cop hi ha més famílies en situació de risc de pobresa. Per tant, hem de fer un esforç més per intentar pal·liar aquesta situació. Necessitem generar, durant aquest temps, una situació on tothom o el màxim de gent possible entengui que la construcció de la república és l'oportunitat real per revertir aquestes coses. I que hi ha una part de responsabilitat de l'ofec de l'estat espanyol en la situació econòmica? Evidentment, i això és innegable. Però que Catalunya estigui intervinguda per l'estat espanyol no és un cas aïllat i únic, és a dir, estem parlant d'una situació econòmica on, en el fons, l'estat espanyol també està, en definitiva, intervingut, perquè està condicionat per les polítiques econòmiques i d'austeritat marcades per la Unió Europea i la Troika. Per tant, és un efecte dominó, això. Digui'm una cosa, relacionat amb l'acord d'investidura, hi havia un dels punts que era que dos diputats de la CUP es posarien... No riga, és pitjor. Però era una de les coses que es van pactar i que, per tant, participarien de les converses de Junts pel Sí, per tant, estarien informats permanentment del que decidís Junts pel Sí. Això es va fer un dia, però em sembla que no s'ha fet més. Per això reia, perquè sé que ha sortit aquests dies, és a dir, existeix una reunió setmanal entre Junts pel Sí i la CUP, on van dos diputats de Junts pel Sí i dos diputats de la CUP, i no s'ha considerat necessari la resta. La coordinació funciona i fins ara tot ha funcionat, per tant no... Perdó, el dia que l'expresident de la Generalitat, Artur Mas, surt i diu jo faig un pas al costat, i faig aquest pas al costat, i a canvi d'això hi haurà estabilitat parlamentària, hi haurà dos diputats de la CUP que s'integraran al grup de Junts pel Sí, tot això no és veritat, tot això no existeix. És a dir, Artur Mas va arreglar el seu cap a canvi de res. No, a veure, en l'acord mai es va dir que dos diputats de la CUP s'integraven a Junts pel Sí. Això, o sigui... No, que s'integressin, vaja. No, o sigui, però això ja és a dir, mai es va dir això i el que està escrit... El que està escrit no és això. Representava que hi hauria una estabilitat parlamentària, que la cosa seria, en fi, aniria rodada i tinc la sensació que... Això és un altre... Algú, o vostès, o l'expresident Mas... Això és un altre tema, o sigui, aquest és un altre tema. En el tema de la participació al grup parlamentari de Junts pel Sí, que nosaltres dèiem era... i el que es va acordar era dos diputats participaran de la dinàmica parlamentària de Junts pel Sí. S'ha considerat fins ara que amb les reunions de dilluns... Que no. No, però és que les reunions de dilluns el que fan és revisar la setmana, veure quins punts hi ha al ple, plantejar les opcions que hi ha, etc. És a dir, és això, o sigui, s'entén que és això. Entenem nosaltres, perquè nosaltres, ningú de Junts pel Sí ens ha demanat que anem allà. Els dos diputats que van renunciar a l'acte de diputat continuen fent tasques parlamentàries, treballen al Parlament? Un d'ells sí, treballa a l'oficina d'assessor. Per tant, la sensació una mica de presa de pèl m'ho ha de reconèixer. Nosaltres ho vam dir, però aquesta part ho vam dir des del primer moment, és a dir, que els dos diputats que dimitien nosaltres els mantindríem, o sigui, l'organització els mantindria a l'organització. Imagines que hi ha gent que es pensava, perdó, molt ràpid, que serien dos diputats que s'havien significat per la seva bel·ligerància contra l'expresident de la Generalitat i que desapareixien. I al final resulta que no va ser així, sinó que va ser amb una altra dinàmica i encara un manté aquestes tasques parlamentàries. Home, torno a insistir, la sensació una mica de presa de pèl de l'altre costat deu ser bastant forta. No ho sé, nosaltres no ens ho han fet arribar, això. Espero que sí. Perquè s'ho callen perquè no volen dir-ho. Perquè millor no dir-ho. Si consideren que és una presa de pèl, ens ho poden dir. I a nosaltres no ens ho han dit. Eulàlia Reguant, moltes gràcies. No la podem felicitar encara perquè falten 10 minuts, però vaja, ara després quan ens veiem. Moltes gràcies per haver vingut aquesta nit.